Què podem esperar dels nous pressupostos públics que en breu veuran la llum per part d'aquest govern espanyol que s'enceta? Doncs, en primer lloc, una bona notícia, que tindrem comptes públics, tindrem pressupostos públics que requerien d'una actualització amb molta premura. En segon lloc, pel que fa a la partida de despesa, sembla ser que seran uns pressupostos eminentment socials, amb un increment de les pensions, dels salaris públics i, evidentment, d'altres partides que tinguin a veure amb la ciutadania. En el capítol d'ingressos, males notícies perquè ens veurem front d'una pressió fiscal, d'un increment de la pressió fiscal, relacionada o vinculada o correlacionada amb el que és l'impost de societats. Hi haurà una modificació de l'impost de societats, l'impost de la renta a les persones físiques en els trams alts i la introducció de les taxes Google i Tobin. La Tobin afectarà a les transaccions financeres i la Google a les operacions de les grans operadores digitals. Em sap molt greu que no es parli d'eficiència en la despesa pública, és a dir, d'aplicar la despesa en aquells àmbits en què hi hagi un retorn, en què hi hagi un ROI, i malauradament crec que farem un dèficit públic excessiu aquest any i Europa, la Unió Europea, ens tindrà que donar el permís per, d'alguna manera, passar-nos dels objectius de dèficit públic.